algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Ja estem junts de nou, estimats amics i amigues. Soc Alicia Catalán i un cop més estic feliç de poder compartir amb tots vosaltres aquest espai d'esperança. Hem perdut a un ésser estimat, però ens reconforten les promeses de la Bíblia que ens diuen que això no és un adéu, tan sols un fins aviat. Tornarem a veure els nostres éssers estimats. Déu ho ha promès. Benvinguts a la nostra reunió radiofònica en la que a poc estem obrint la nostra finestra personal i estem descobrint que el sol està esperant que el deixem entrar en el nostre cor i en la nostra ment. Vam veure en els programes anteriors que per molt que trobem a faltar els nostres estimats, no hem de tenir cap tipus de confiança en els esperits que diuen ser els nostres éssers estimats, que al contacte amb aquells que ens prometen que estan conscients i pol·lulant per aquesta terra, o que estan a la sala d'espera desitjant que nosaltres fem alguna cosa perquè puguin sortir-ne. L'autor d'aquest món, el mateix Déu, diu que els morts no saben res, estan adormits i només despertaran quan Jesús torni, com ha promès en la Bíblia. Els morts han deixat d'existir de moment i quan algú pretén estar contestant en el seu nom, o bé ens està enganyant, o pitjor encara, és Satanàs i els seus seguidors que contesten. Ell és capaç d'imitar la veu, com ho fan alguns imitadors al teatre o a la tele, i per descomptat coneix els nostres secrets perquè viu aquí. Tractem d'allunyar-nos d'aquestes creences, no ens portaran res de bo. L'ansietat d'estar amb els nostres éssers estimats hem de calmar-la passant més temps amb els que encara viuen, família i amics, i sobretot podem trobar consol en la Bíblia, en les promeses de Déu. Hem esmentat en programes anteriors que Déu pot ressuscitar morts, donar-los vida de nou, com va fer amb Llàtzer, el fill d'una vídua o la filla d'un dirigent religiós. Avui parlarem de la resurrecció. Déu diu en la Bíblia que un dia, quan Jesús torni, ressuscitarem. Però què és això de ressuscitar? Com ressuscitarem? Quan? No serà un mite o un conte? Per contestar les nostres preguntes i donar-nos a conèixer el que la Bíblia diu referent a això, tenim amb nosaltres en Daniel Moreno. Moltes gràcies per acompanyar-nos de nou. Moltes gràcies, és un plaer. Ell, com entès en temes teològics, ens pot donar la resposta bíblica al tema. Tenim preguntes sobre la resurrecció. La veritat és que seria bonic tornar a abraçar els nostres éssers estimats que estan en el descans. Comencem pel principi. Definim què interpretem exactament com a resurrecció? Sí, doncs podríem parlar de que la resurrecció és com l'essència de l'esperança del cristianisme. És el fet sobrenatural per excel·lència. En d'altres paraules, Jesús va fer molts miracles, però malgrat això molta gent no creia en ell. Jesús de vegades va viure i va demostrar que era el fill de Déu, però en última instància és com si Jesús digués, escolta, mireu, si quan mori ressuscito, si us plau, creieu en mi. I efectivament, aquest fet sobrenatural es va produir. I en aquesta resurrecció està la nostra garantia. A mi m'agrada molt, per exemple, 1 Tessalonicencs, capítol 4, verset 14, quan diu, tal com creiem que Jesús morí i ressuscitat, també creiem que Déu s'endurà amb Jesús els qui han mort amb ell. És a dir, la resurrecció de Jesús implica una resurrecció també en un sentit espiritual de les nostres vides, una esperança, una expectativa. Segona de Corints diu clarament, i ell ha mort per tots perquè els qui viuen ja no visquin per ells mateixos, sinó per aquell que ha mort i ressuscitat per tots ells. És a dir, és com el punt d'inflexió que ens convida a mirar cap a l'horitzó amb una il·lusió sense precedents. Però com podem estar segurs que la resurrecció és veritat i no una faula? Mireu, si analitzem amb claredat la Bíblia i les evidències, no només les evidències bíbliques, perquè recordem, la Bíblia és un llibre admirable no només en contingut, sinó també en forma, en preservació, com arribar fins a nosaltres, en evidències arqueològiques, en evidències textuals. Tenim moltes evidències de que això es va produir. Sabeu que Pilatos va intentar tapar i
subornar als soldats, etc, etc, però això no hi va haver manera. I no només això, sinó que Jesús es va prendre la delicadesa de presentar-se davant de moltíssimes persones perquè la evidència fos incontestable. I efectivament així va ser. O sigui, un moviment d'uns pocs no hagués trastornat el món com ho van fer els testimonis d'aquest miracle real. I la Bíblia diu que ressuscitarem quan Crist vingui. Quan serà aquest moment de la resurrecció? És bonic, no? Perquè la segona vinguda està garantitzada gràcies a la primera vinguda. Això és l'essència de la nostra esperança. Jesús, al capítol 14 de Joan, va dir clarament, escolta, si me'n vaig, us preparo un lloc i vindré una altra vegada. Quan seran aquestes coses? Quan es produiran? Mireu, tenim el llibre, el capítol, per exemple, 24 del llibre de Mateu, on ens diu clarament, escolta, abans de que passi passaran aquestes altres coses. Es predicarà l'Evangeli, es distorsionarà el caràcter, Satanàs farà imitacions, hi haurà senyals a la natura, hi haurà confusió espiritual, les multituds es poden perdre una mica. És a dir, tenim indicis per no anar perduts en el temps. El temps és lineal, estem en un temps de gràcia, estem dintre del temps de pròrroga i és com que Jesús no fa res sense haver deixat per escrit a través dels seus profetes què podem creure, què podem conèixer i què podem esperar. Sobretot, Jesús ens ha deixat senyals perquè quan passin creiem que Jesús és confiable. Podem saber quan vindrà Jesús? Ningú coneix el dia ni l'hora. Però és veritat que l'escenari profètic, especialment el més abarcant que es troba al llibre Daniel i Apocalipsis, ens mostra amb claritat que des de 1844, que és quan acaben els 2300 anys, des de llavors estem en un temps de gràcia. Jesús està ministrant el lloc santíssim i a partir d'aquí, al seu degut moment, ell tornarà. Per això és molt important estar en pau amb Déu, en sintonia amb ell, seguint-lo en el seu ministeri que està portant a terme al cel, com diu el llibre d'Hebreus, i sobretot sempre a punt amb ell, és a dir, tot en les seves mans. Aquesta és la qüestió, aquesta és la major pau que podem obtindre. I com serà la vinguda de Jesús? Doncs mireu, la Bíblia ens parla en diversos llocs, no? Apocalipsis capítol 1, verset 7, diu «Tothom el veurà». Mateu 24:30 diu que vindrà amb poder i gran glòria amb tots els seus àngels, diu, per exemple, Mateu 25:31. Primer Tessalonicens diu que ressuscitaran primer els morts en Crist. És a dir, tenim senyals clares que demostren com vindrà i, sobretot, per a què vindrà. Per reunir els fidels, per recompensar-los, per destruir l'enemic, per instaurar definitivament el seu regne de glòria, per ressuscitar els morts en la fe, etc. Un de cada 25 versets del Nou Testament precisament ens parlen d'aquesta segona vinguda de Jesús. Per això és un pilar fonamental de l'esperança cristiana, especialment en aquests temps que vivim. I quan ressuscitem, tots ho farem al mateix temps? Això mateix. Primer de Tessalonicencs ho diu amb claredat. D'acord amb l'ensenyament del Senyor, us diem que nosaltres, si encara quedàvem en vida, quan ell vindrà, no passarem pas al davant dels que hauran mort, tots a la vegada. I tindrem el cos amb el que morim? Com serem? Com serem? No ho sé. El que sí que sabem és que serà un cos incorruptible, immortalitzable i transformat. És a dir, es diran aquestes paraules de 1 de Corints, capítol 15, del 51 al 57, que diu des del 54, quan aquest cos corruptible s'hagi revestit d'allò que és incorruptible i aquest cos mortal s'haurà revestit d'immortalitat, llavors es complirà allò que diu l'Escriptura, la victòria ha engolit la mort. O mort, on és la teva victòria? On és ara, o mort, el teu fibló? Aquesta és la qüestió. Serà com la victòria definitiva d'allò que separa éssers estimats i que ens limita la vida en abundància. Què passarà llavors? On anirem? La Bíblia diu en claredat que el Senyor mateix baixarà del cel, els qui han mort en Crist ressuscitaran primer, llavors els qui de nosaltres quedem en vida serem enduts justament amb ells, en els núvols, i pels aires anirem a l'encontre del Senyor i així estarem sempre amb el Senyor. Encara hi haurà gent que no vol a Déu i no voldrà viure per sempre amb ell. A mi sí que m'agradaria ressuscitar per una vida eterna de felicitat amb Déu i amb els meus éssers estimats. I la veritat, em produeix una mica d'ansietat saber si podré estar en aquell moment o no. Què he de fer per ser-hi? És que aquesta és l'essència del cristianisme i l'essència de la predicació, precisament.
penedir-nos i creure en aquell que ens salva. La veritat eterna és tan bonica que no podem menysprear-la, no podem ignorar-la. Vull que formi part de la meva vida, de la meva experiència, no només futura, sinó des d'allà, perquè el regne ja és entre nosaltres. I si cometo algun error, m'equivoco o desobeeixo? Doncs a mi m'encanta primera de Joan capítol 2 quan diu: "Fills meus, us escric això perquè no pequeu, però si algú peca, tenim a prop del Pare un defensor, Jesucrist, que és just." Precisament Jesús va vindre a buscar gent malalta, com tu i com jo. Gent que desitja dependre d'ell, no dependre de nosaltres mateixos. Gent que és capaç de veure en Jesús de Natzaret, justament el nostre salvador personal, poderós, intransferible, que és capaç de fer aquest miracle a les nostres vides. És realment meravellós. Ens omple d'alegria i d'esperança saber que aquesta vida no és el final, sinó l'etapa d'elecció per a la vida eterna o per la mort eterna. Una vida feliç amb Déu o una mort definitiva. Res de sofriment etern com alguns interpreten. Déu és un Déu d'amor. Amics i amigues, podem estar fora de perill. Podem tenir vida eterna. Podem tornar a abraçar els nostres estimats gràcies al meravellós pla de salvació que Déu ha complert mitjançant Jesús. No és una notícia meravellosa? Moltes gràcies, Daniel, per acompanyar-nos en el programa d'avui. Moltes gràcies, és un plaer. Estimats amics i amigues, abans de parlar de la vida eterna, del que Déu ens té preparat als qui triem viure amb ell, el proper dia parlarem una mica més sobre aquest preciós pla de rescat de Déu. Us sembla? Ha arribat el moment del comiat, però ja sabeu que tenim una cita de nou el proper dia en aquest espai radiofònic per dir que el sol tornarà a sortir. Mentrestant, no deixeu de ser amables amb vosaltres. Us esperem. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.